Malgrat es digui al contrari, un dels punts més forts d'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar combats i personatges. En aquest canal s'analitzarà des d'una perspectiva enfocada exclusivament en el manga, l'única font canònica, i comprovarem com sovint les guies oficials no entenien l'obra i la feien semblar molt pitjor del que era en realitat. Hola! Benvinguts al que serà l'últim vídeo on profunditzaré en canvis de la paradoxa temporal sense ser el vídeo on l'expliqui sencera. Això es deu, tal i com va passar amb el vídeo del costat fosc de l'atac del Kaito, a que són temes que considero que per si sols ja són prou complexos, i si els intentés encabir en l'explicació de la paradoxa temporal, aquesta acabaria sent massa llarga i difícil d'entendre. I la paradoxa ja és prou complexa de per si com per fotre-hi més fato, encara. Si no heu vist el vídeo del costat fosc de l'atac del Kaito, us recomano veure'l perquè aquest vídeo se'n pot considerar una mena de continuació directa i parteix del que es va explicar allà. Un dels canvis més grans entre les diferents línies temporals són els androides que llencen l'atac contra la ciutat. Mentre que el futur del Trunks van ser la 17 i la 18, a la línia temporal present van ser la 19 i la 20, sent la 20 en realitat el propi Dr. Gero amb el cervell trasplantat al cos d'un androide. A més, quan apareixen la 17 i la 18 ho fan acompanyats d'un altre androide, la 16, del que el Trunks tampoc no en sap res. I per si això encara fos poc, els A17 i A18 del present són molt diferents als del futur. Mentre que aquells eren unes màquines de matar implacables, els del present són molt més pacífics, tot i que també són bastant més poderosos. Amb tantes diferències, un només es pot preguntar què les va poder causar. Però per saber això, primer hem d'entendre quines eren les intencions reals del Dr. Gero. Sobre aquest tema, com sempre, el mestre Toriyama ens dona la pista justa i necessària per poder treure conclusions i, com també ve sent habitual en aquesta saga, ho fa d'una manera un pèl recargolada. Sabem que el cèl·lula ignora per complet l'existència de la 16, així que en aquest sentit podríem pensar que el Dr. Gero del futur hagués pogut tenir uns plans diferents que no el del present. Però, si ho pensem fredament, el Dr. Gero del present considerava la 16 un fracàs i no tenia cap intenció d'activar-lo. Per tant, no sembla que tingui massa sentit que introduís les seves dades a dins del cèl·lula. I tenint en compte que la 17 i la 18 del present tampoc no en saben res, no ens podem agafar a aquest fet per arribar a cap conclusió. Hi ha un detall, en canvi, que sí que ens permet determinar amb precisió quines eren les intencions del doctor. Com he dit abans, quan explicava les diferències entre androides, la 17 i la 18 del present eren més forts que els del futur, cosa que ens confirma el Trunks en persona. Tal i com la majoria de fans sabreu, el cèl·lula contra qui s'enfronten els nostres herois no és el de la nostra línia temporal. Aquest el liquiden el Krillin i el Trunks quan van al laboratori secret, sinó el de la línia temporal original que li roba la nau al Trunks després de liquidar-lo. Per tant, aquell cèl·lula ve de la mateixa línia temporal on la 17 i la 18 són uns psicòpates però estan debilitats. No us sobta que, en canvi, les dades que té pel que fa al poder de la 17 i la 18 coincideixin amb les dades dels androides del present? Això ens indica, sense cap mena de dubte, que no és que el Dr. Gero del futur i el del present tinguessin intencions diferents, sinó que alguna cosa va fer que a la línia temporal original el Dr. Gero no pogués avançar tant amb els seus plans com ho va fer a la que segueix la història al manga.
Sabem que aquest és un canvi que s'ha d'haver produït amb els viatges temporals que es van produir abans de l'arribada del Goku a la Terra des de Yardrat. I tenint en compte que el cèl·lula només es passa un any alimentant-se de fauna silvestre per a continuació passar-se 3 anys enterrat sota terra mutant, se'm fa absolutament impossible imaginar cap escenari on res del que fes pogués afectar els plans del Dr. Gero. Els Trunks, en canvi, són figues d'un altre paner. Amb la seva intervenció abans que el Goku es teletransportés davant del Metge Freezer i el Rei Colt, el que originalment va ser un combat brutal, aquí es va quedar en una simple esbatussada al mig del desert, perquè el Trunks va liquidar el Freezer i el seu pare com si res. Sabem del combat entre el Goku i el Freezer, de quan comencen a lluitar, que l'estil de lluita d'aquesta família de dimonis és poc respectuosa amb el medi ambient. Per poc que el Colt s'assemblés al seu fill, sabem que hi havia diferències com que era més feble o que potser no era tan malvat o que estava més ben entrenat, però a grans trets crec que podem assumir que eren si fa o no fa. La lluita amb el Goku superguerrer hagués acabat amb danys a nivell planetari. I si un d'aquests atacs hagués tocat el laboratori del Dr. Gero? Imaginem-nos que sí, mentre ell no hi era, o mentre era al subterrani treballant amb el cèl·lula. Això, d'una banda, explicaria que la 16 hagués quedat destruït, justificant-se que els androides del futur no el poguessin activar. També justificaria que el Dr. Gero no hagués pogut completar la 19 i la 20, i fins i tot les diferències entre els androides A17 i A18 del present i del futur. Per entendre la diferència en força no cal imaginar gaire. Amb pitjor equipació va haver de treballar en condicions més precàries i no va aconseguir tan bons resultats. Però per què els del futur eren uns psicòpates? Aquesta crec que s'explica a través de la 20 i l'odi que totes les versions de la 17 i la 18 senten per ell, fins i tot les del present, que no són malvats. Per com en parlen els androides del present, que li tenen odi per com els va robar la vida, podem deduir que el procés de construcció de la 17 i la 18 va ser llarg. No van ser 2 dies, sinó varis anys de preparació, que de fet encara no estaven llestida quan els activa. I ja només per estar tancats en un laboratori amb el vell fent-te de tot, qualsevol tindria ganes de matar-lo. Però, i si el laboratori del futur, que estava molt pitjor equipat degut a que va quedar destruït, el procés va ser encara més traumàtic? Una explicació que se m'acut per justificar el canvi de personalitat és que en haver de dedicar-se a reconstruir el laboratori on treballaven els androides, el Dr. Gero va passar dels pocs detalls que encara havia tingut al present, com ara calmants i somnífers perquè les operacions fossin menys traumàtiques, i el procés de tornar-los androides encara va ser més llarg i tortuós. Una tortura prolongada durant anys justificaria que els androides es tornessin tan sanguinaris, ja que aquesta mena de traumes poden acabar provocant reaccions així, sobretot si el torturat de sobte passa a tenir un poder gairebé absolut. Una altra explicació, veient fins a quin punt era un psicòpata el propi Dr. Gero, és que ja els fes més així. En haver de descartar poder tenir la 19 i la 20 a punt per la data de l'atac, i sembla que aquesta data era molt important pel doctor, ja que fins i tot els androides del futur la respecten, també es podria argumentar que es conformés tornant en psicòpates la 17 i la 18 i enviar-los a destruir la humanitat, com hagués fet ell amb la 19 si hagués pogut. Ara bé, el que no m'acaba d'encaixar d'aquesta explicació és que es contradiu amb el projecte cèl·lula. Vull dir, si el cèl·lula d'absorbir energia vital per enfortir-se, no té massa sentit que els androides que han de servir perquè es pugui completar es dediquin a exterminar tota la vida del planeta, complicant la feina a la cèl·lula de mala manera.
Per tant, d'entrada em decanto per l'explicació del procés tortuós degut a la falta de material que no aquest altre. Què en penseu, vosaltres? Amb tot això en ment, podem veure que el canvi entre línies temporals que justificava que el Goku emmalaltís 6 mesos abans al futur que al present també ens serveix per explicar la diferència entre els androides que apareixen al futur i els que ho fan al present. Però encara podem anar una passa més enllà per tenir una imatge més precisa dels plans del Dr. Gero. Per fer-ho, ens fixarem en l'A16 i el Cèl·lula, el que personalment considero les seves dues obres magnes. Sabem que el Dr. Gero va començar a treballar en el projecte Cèl·lula poc després que el Goku destruís l'exèrcit de la Cinta Vermella, pel fet que el robot espia ja n'estigués recollint mostres a la saga dels Saiyans. Si en aquell punt ja recollia mostres, significa que la teoria de recombinació de gens, així com la màquina que ho feia possible, ja devien estar enllestits, o si més no, completament dissenyats, i que el projecte en realitat es va començar a posar en marxa molt abans. Lògicament, si vols guanyar el Goku, una de les primeres idees que tindràs serà fer un Goku millorat. Però el doctor no era només un geni de la biologia, també ho era de l'electrònica, i tenint en compte que la 8 era el seu últim projecte quan el Goku destrueix l'exèrcit de la Cinta Vermella, és evident que també és una línia que va seguir desenvolupant en paral·lel a l'altra. La 8, per cert, era un androide fet a partir de cadàvers de persones. Per tant, el fet que el doctor fos expert en totes dues matèries, biologia i electrònica, queda justificat fins i tot de quan el Goku era petit. Ara bé, quan l'A16 explica que és un robot sense base humana, l'A17 es queda sorprès. Per com reacciona, sembla evident que l'A17 i l'A18 són, a priori, un pas enrere pel que fa a tecnologia respecte a l'A16. Tenint en compte que la 8 era fet de cadàvers, es fa lògic pensar que el següent pas fos fer-ho amb humans vius, o potser primer amb algun altre animal. Us imagineu un anou basat en una pantera o un elefant? Per tant, sembla que podem dir que els projectes del Cèl·lula i dels androides de combat van anar convivint en paral·lel durant molt de temps, i d'entrada no sembla que n'hi hagués d'haver cap que estés subordinat a l'altre. Per com l'A17 queda sorprès que l'A16 no sigui de base humana, podem imaginar que fins l'A15 ho devien ser gairebé tots, si no tots. Un altre clec als de la Toei per no respectar aquest detall a la pel·li dels 3 superguerrers, una de les pitjors que han fet mai, per cert. Per tant, l'A16 potser no és la culminació total d'aquesta via, i si el Dr. Gero hi hagués seguit treballant, potser hagués pogut anar més lluny. Però com a mínim sí que en representava el següent nivell evolutiu i el màxim escalafó que en veurem a la sèrie. Aquests plans, però, van canviar totalment degut a un revulsiu, la visita del Freezer i el seu pare a la Terra. Amb el robot espia funcionant de manera autònoma, no crec que el Dr. Gero en fos conscient dels esdeveniments concrets que s'estaven duent a terme. Però un cop el robot al laboratori amb les noves mostres d'aquests dos éssers, sembla evident que el projecte Cèl·lula va passar a ser la seva màxima prioritat. I és lògic. El Freezer tenia el poder descomunal que tenia sense haver entrenat mai en sa vida. Fer un clon del Goku un pèl millorat no li serviria, ja que el Goku era tan fort no per genètica, sinó sobretot pels entrenaments que havia anat rebent al llarg de la seva vida. I ni Sumar ni el Vegeta hagués sigut fàcil aconseguir un lluitador al seu nivell sense un bon entrenament abans. Però amb el Freezer i el seu pare a l'equació, la cosa canvia totalment. De sobte ja tens aquesta font de poder que permetrà superar qualsevol adversari sense entrenaments pel mig.
I amb les millores de la resta de lluitadors afegides, sens dubte, crearàs la màquina de matar definitiva. Però si combinar cèl·lules de Sayà amb cèl·lules de Namekià ja devia ser complicat, afegir-hi aquestes dues de ben segur requeriria molt més esforç i un canvi de plans. D'entrada, sembla que es requerirà de diverses etapes per completar-se. Segurament inspirat en les teories de Jurassic Park, el Dr. Gero també empra cèl·lules d'animals, i en l'aspecte inicial de la cèl·lula, presumiblement insectes, perquè la barreja pugui acabar tenint èxit. El cas és que aquesta integració no serà fàcil i requerirà de diverses fases que al mateix moment necessitaran d'aportació d'energia externa per poder-se dur a terme. Això també ens dona una pista que les metamorfosis del Freezer tenien el seu desgast a darrere, és a dir, consumien força energia. I per tant el Dr. Gero torna al seu projecte dels androides, però aquest cop no amb la finalitat de matar el Goku, sinó amb la de que el cèl·lula es pugui completar. Tenint en compte que l'A-17 i l'A-18 són idèntics en aparença als del futur i que els androides de base humana són anteriors als de base totalment robòtica, es fa evident que el Dr. Gero ja els tenia segrestats d'abans que els canvis entre línies temporals es produïssin i segurament abans de tenir el projecte de l'A-16 avançat i tot. Un cop deixa l'A-17 i l'A-18 al punt on ja es poden considerar quasi completats, problemes d'obediència al marge, Togero descarta la via d'un superrobot que mati el Goku en ser els resultats de la cèl·lula moltíssim millor de res del que podrà fer mai, i inicia el seu últim projecte, el de la seva reconstrucció en androide per tal de viure eternament com algú poderosíssim. Ara bé, per què fer uns androides de tecnologia més obsoleta pel combat que els que ja sabia fer, tant de base totalment robòtica com de base humana? Per què no fer un A-19 més poderós que l'A-17 i un A-20 encara més fort? Crec que això s'explica perfectament pel que he comentat abans de l'odi que senten tots els androides pel doctor. El procés de convertir el cos en androide segur que implicava una infinitat de cirurgies que algú tan vell com el doctor no hagués pogut resistir. I sembla que el cos d'un robot total amb font d'energia infinita artificial a dins no hagués sigut viable per mantenir viu el seu cervell. Per tant, ha d'optar per una solució que li permeti resoldre tots dos problemes, i aquesta és l'A-20. L'A-20 és un robot total, tret del cervell del doctor, que s'alimenta de l'energia vital que absorbeix pel palmell de la mà, cosa que també li permet alimentar el seu cervell. No sé si el cervell està preservat d'alguna manera perquè el mantingui funcionant indefinidament o si anirà envellint amb els anys i el doctor senzillament es volia brindar una jubilació daurada. Però l'A-19, en canvi, no en té de cervell, sinó xips. Per tant, sabem que és un robot pur. Lògicament, per impedir cap intent de rebel·lió, el va dissenyar per ser una versió més feble de si mateix, amb les mateixes limitacions incloses per impossibilitar que hi hagués cap moment on l'androide el pogués matar. Per tant, dissenya l'A-19 i es transplanta el cervell a l'A-20. Amb l'ajuda de l'A-19 i amb una màquina mèdica especialitzada que devia tenir per a l'ocasió, i tot això en els 3 anys fins la data que llançarà la seva venjança contra la humanitat. Val a dir que el geni d'aquest home no es pot subestimar. L'única incògnita que ens queda per determinar és la personalitat de l'A-16, tenint en compte que el Dr. Gero diu a l'A-17 i a l'A-18 que no l'activin perquè si ho fa destruirà el món. Crec que això ho diu per espantar l'A-17 i l'A-18 i no perquè ho cregui de veritat. La meva explicació és la següent. Estàs treballant amb màquines que et podrien matar com si res. Per més que els teus plans siguin diabòlics, el que et convé és programar-les pacífiques fins que ho tinguis tot a punt, no fos cas que a una se li creuessin els cables i et liquidés. Sobretot si el que menys domines és el fet de controlar-les al donar-los la intel·ligència superior que els dones.
Per tant, que l'A16 o els A17 i A18 del present, sobretot aquests, pel que he comentat del cèl·lula, no siguin uns assassins acabats em sembla lògic. Si el doctor està tan espantat per l'activació de l'A16 no és perquè cregui que destruirà el món. I què estava fent ell, si no exactament allò? Sinó perquè sap que podria ser una greu amenaça pel cèl·lula. En ser l'A16 molt més fort que l'A17 i l'A18, si anaven junts segur que els protegiria, tal i com acaba passant, de fet. I amb el cèl·lula sense tenir les seves dades i atacant en un mal moment, podria acabar mort abans de poder-se completar. L'A16 representava la pitjor amenaça pel seu gran projecte tal i com estava en aquell punt, encara programat en mode pacífic. Per això la seva activació s'havia d'evitar. I si per evitar-la el doctor Gero havia de fer veure que era el gran defensor de la humanitat i de la naturalesa, doncs endavant, però al seu cèl·lula que no li toquin. Al final, l'A17 i l'A18 van passar d'ell, van activar l'A16 igualment i si no fos perquè l'A17 va fer el ruc, els temors del doctor s'haguessin complert, perquè el cèl·lula no l'hagués guanyat a l'A16. O s'hagués hagut de retirar o fer el que va fer, absorbir l'A17 d'amagat i guanyar-lo un cop transformat. Però vaja, l'actitud del doctor tenint en compte aquest fet queda justificada, també. Un últim detall pel que fa als plans del doctor, la data de l'atac. Sembla curiós que malgrat haver-hi canvis tan importants com quins són els androides que llancen els atacs, la data i el lloc de l'atac es respectin tan bé. Això es podria justificar per una fixació personal del doctor Gero, alguna data i lloc especials per a ell. Ara bé, com és que l'A17 i l'A18 del futur ho respecten? Bé, sabem que fins i tot els androides del present, que són pacífics, decideixen seguir les ordres del doctor de matar el Goku per tenir algun objectiu a la vida. Per tant, sentien odi pel doctor, però tampoc és que es dediquessin a fer el contrari del que el Gero volia i prou. Si el Gero del futur els va dir que atacant allí cridarien l'atenció del Goku i companyia, és lògic pensar que els androides hi anessin igualment per provocar que sortissin després de matar el propi Dr. Gero, és clar. Per tant, recapitulem. El Dr. Gero treballa en dues línies en paral·lel per poder guanyar el Goku, els androides de combat i un clon millorat del Goku que el pugui derrotar. Va desenvolupant amb dues línies fins que la recol·lecció de les cèl·lules del Freezer el fan canviar de plans i centrar-se en el projecte cèl·lula. Un cop encarrilat el projecte, descarta l'altra línia dels androides de combat en considerar-la innecessària i inicia la seva obra magna pensada per tornar-se en androide ell. A la línia temporal original, però, les coses no li van anar tan bé. Com que la lluita amb el rei Cold va ser brutal i va afectar el seu laboratori, només es va poder centrar en el projecte cèl·lula i no li va sortir tan bé com volia, amb uns A17 i A18 més febles i violents que el van matar tan aviat com van poder i van iniciar una onada de destrucció brutal que va estar a punt d'extingir la humanitat. És curiós la quantitat ingent d'informació que ens transmet el mestre Toriyama sense saturar-nos. Ho fa a través dels petits detalls, com ara que l'A17 ens digui que un robot de base total és més modern que els de base humana, però s'assegura que tots encaixin de manera majestuosa per brindar-nos una història tan complexa com espectacular. I fins aquí el vídeo d'aquesta setmana. Espero que l'hagueu fruït de valent i que ens veguem als propers. Salut!